que en molts de casos duim més de 20 i 30 anys contractats, concadenant contractes de forma fraudulenta, i això ha deixat bastant clar a Europa. I ara aquesta setmana ha sortit un auto i ha sortit també una sentència que mos torna a donar la raó. I les solucions que està posant damunt la taula el ministre Iceta pues no estan conduint a una solució i a cercar l'estabilitat d'aquest personal en l'abús de temporalitat, perquè inclús està marcant solucions que vulnera la pròpia llei europea, i Europa ja ho ha deixat bastant clar.